Nova denúncia per fondejar en una praderia de Posidònia. Són imatges captades per Salvant Portacolom. El iot Ocean Club, de 40 metres d'eslora i bandera maltesa, va atracar ahir, poc abans de les 9 del vespre, damunt la praderia. I segons es veu a les imatges subaquàtiques, la Posidònia ha quedat danyada. Ho varen denunciar ahir vespre i fins avui, a les 10 del matí, no s'ha personat la barca de vigilància per informar el vaixell de la prohibició d'atracar. Ha partit, però segons Salvant Portacolom no l'ha multat perquè no hi ha anat cap agent de medi ambient.